A continuació, les primeres que ballaran són les alumnes d'iniciació d'Esmubi, que enguany han fet dansa oriental i van a presentar-nos una fusió amb dansa oriental. Són Marina Sospedra, Maribel Bell, Maribel Campoy, Marta Saen, Blanca, Domingo, Maribel Finet i no me'n deixa ninguna. Guapes. A continuació, les alumnes d'Avançar faran una coreografia de dansa tribal clàssica
Elles són Maria Solán, Abel Febrer, Balma Bengoetxea, Diana López, Dunia Barreda i me dixo a Mónica Solano, Noemí Simó.